Tots aquests nois, com els dels infantils o els dels cadets, estan a punt d'iniciar el seu curs escolar, però durant el final del mes d'agost han fet una pretemporada conjunta a Prades. És un fet que no és novetat perquè l'any passat ja es va fer, però que està funcionant molt bé. L'Albert Benaiges està molt content de com està funcionant. Veurem a continuació què és el que fan en pretemporada i què és el que van fer aquí a Prades, on van estar concentrats uns dies per treballar molts aspectes tàctics i també aspectes de grup. Aquesta imatge. A aquesta altra només han passat 3 mesos. Enrere queden els èxits aconseguits la temporada passada i ara arrenca un nou curs pel futbol base del Barça. Des de fa 3 anys, 5 equips de les categories inferiors del futbol blaugrana comencen la pretemporada amb una estada a Prades, al Baix Camp, més concretament al càmping Prades Park. Penso que per ells ja va bé, no? Estan una miqueta aïllats del que és la rutina d'entrenar a Ciutat Esportiva, venen aquí, estan una estona a la piscina, entrenen un parell de cops al dia, fan algun partit i penso que a part de poder entrenar també disfruten. Els propietaris del complex on s'hi estan els barcelonistes es mostren encantats de tenir-los a les seves instal·lacions. Els tenim les portes obertes i agraïts totalment que hagin confiat en nosaltres, tenen una bona disciplina i també una bona connexió entre tots. Criden molt l'atenció, la veritat, amb tot l'equipament, com si fossin els grans jugadors, però amb tamany petitet. Aquest any, l'estada es va dur a terme la darrera setmana d'agost i durant 4 dies els jugadors dels cadets, els infantils i l'Alavia, acompanyats pels entrenadors i pel coordinador del futbol base, l'Albert Benaiges, van treballar per tal d'assolir diferents objectius. La integració dels nens nous, perquè s'acoplin amb els companys. Segona, en dinàmica de grup, que es coneixen molt entre ells. El propi entrenador es pot conèixer molt més perquè és una vida diària, mengen, passegen, dormen junts, i després la veritat és que aquí en els aspectes tècnic-tàctics el que es fa molt més a la Ciutat Esportiva aquí es fa en 4 dies. Durant els dies que va durar l'estada a Prades, els blaugrana van seguir una mateixa rutina. A les 10 del matí, primer entrenament. Com sempre, el començament és bonic, s'estan carregant, evidentment ara el qui no té una mica de mal al quadríceps, una mica al darrere, estan amb una mica de sobrecàrregues, però bé, dins del que diríem el procés normal de començament de temporada. El que més d'entrada m'ha agradat és que tenen molta predisposició, però això és una cosa que al principi de temporada sempre s'hauria de notar i la intensitat que s'emplena a l'entreno és considerable. Però és un equip que ja coneixia, per tant ja no em sorprèn molt, però sí que m'agrada. Un cop finalitzada la sessió i després de l'esforç realitzat, tots al menjador a reposar forces. Per la tarda, abans del darrer entrenament del dia, xerrada tècnica a càrrec d'Albert Benaiges i a les 6, tornada a la feina. Botes, pilotes i entrenar. I és que aquesta temporada el planter blaugrana, de la mateixa manera que el primer equip de Pep Guardiola, haurà de treballar dur si vol revalidar els títols aconseguits la campanya 2008-2009. Si es pot igualar, perfecte, però també som conscients que els contraris juguen, l'Espanyol s'està preparant i que un equip també pot caure cap a cantó de l'Espanyol, un campionat. Però nosaltres lluitarem perquè no sigui així. El curs acaba de començar i els èxits, si arriben, encara trigaran uns mesos a fer-ho. De moment, el futbol base del Barça ja s'ha posat en camí per tal d'aconseguir-los. Entre aquests centenars de nens hi havia alguns argentins de l'escola de futbol que té el Barça a l'Argentina, el Barça Juniors Luján. Són nens que estan intentant també seguir la mateixa metodologia que el Barça i que pel que s'ha vist en aquests dies, i ens explica el seu director, no estan tan lluny del nivell de qualitat dels blaugranes. Bueno, para ellos es todo un impacto, ¿no? Están absolutamente fascinados. Imaginarse que un chico que nunca ha subido un avión, desde subirse a un avión, hacer 20 horas de vuelo, de tener la enorme alegría de llegar a un país desarrollado, de poder conocer el Nou Camp, de haber visto la final de la Supercopa el otro día contra el Bilbao, de ver todos esos jugadores que ellos normalmente imitan, sueñan e idolatran a través de la televisión. Tener la enorme alegría de poder ponerse la ropa del Barça y disfrutar de compartir de este espacio, bueno, nada, es como decimos nosotros en Argentina, ese es el sueño del pibe, y más allá de la enorme
del nerviosismo que genera también la misma situación, el hecho de que ellos futbolísticamente demuestren sus condiciones, ya para nosotros hemos cumplido el objetivo, ¿no? Y nosotros vemos que, más allá de cualquier circunstancia, verdaderamente demuestran que tienen muchísimas condiciones y que el proyecto va avanzando en Argentina a pasos agigantados.